I això, hi havia una nena que preguntava, escolti'm, i si un net seu volgués... Net. Un net volgués ser polític, què li semblaria? Em semblaria molt bé. Em semblaria molt bé si anés a la política per convicció, anés a la política per... perquè sentís el desig de fer alguna cosa pel país i per la gent del país, per les persones. No si anés només per vanitat, o hi anés per fer carrera, o no hi anés bueno, doncs, per... Tothom té dret a fer carrera, atenció, els polítics també tenen, o tenim dret a fer carrera, però el fonamental no pot ser això amb un bon polític, no? Per tant, si un net meu digués, jo vull fer política perquè m'estimo el meu país, perquè m'estimo, vull que el país vagi bé, perquè, etcètera, vull dir, feliç. La política, deixa'm dir-te una cosa, la política, en teoria, dic, vinga bé, és l'ofici més noble que hi ha. Per què? Perquè, per definició, és l'ofici de... és estar al servei de la gent, és treballar pel bé comú, el bé comú que vol dir el bé de tots, no? Ara, de la mateixa manera que la política és l'ofici més noble, també és un ofici que molt fàcilment degenera, molt fàcilment es fa malbé, entens? I això per una banda. Per l'altra banda, hi ha gent de vegades que la política sembla que hi vagi perquè és el camp on du a terme de les seves ambicions, dels seus personalismes, de les seves, de vegades de les seves rancúnies, no? Aleshores no m'interessa. Vull dir, si un fill meu o un net meu volgués anar a la política amb aquesta mentalitat, no. Ara, si no, sí, és un ofici noble, mira de que no degeneri el teu, la teva vocació no degeneri, que sigui sempre un servidor del teu idees, del teu ideal, de la societat, del teu país. Bé, aleshores, si un fill meu o un net meu, o dos fills meus i dos nets meus volguessin fer això, doncs benvinguts, aleluia, és molt bonic. Però escolti'm, i fer política, després hi tornarem amb aquest tema, però fer política, o sigui, els seus nets ara volguessin fer política, els meus nets no poden fer política... Més fàcil o més difícil que vostè quan s'hi va posar? Què dius? Més fàcil o més difícil ho tindrien? Diferent. En quin sentit? Home, diferent, perquè per mi era molt difícil, perquè vaig posar a fer política a base de moltes coses, algunes de les quals no tenien cap perill, però d'altres sí. Pintar parets, posar banderes a les xamaneies, pujar a les xamaneies, posar-hi banderes, posar Visca Catalunya a les parets, fer papers clandestins, anar a la presó, jo vaig anar a la presó al final, no? El llibre ho explico, em van agafar, em van torturar, etcètera, em van condemnar, m'hi vaig estar 2 anys i mig, després em van confinar, em van exiliar de Barcelona, molt bé. Per tant, difícil. Ara, fàcil en quin sentit? Home, molt difícil, però fàcil en el sentit de que tot era... El que tu volies servir era molt clar i molt net, no? Tota aquesta, diguem, intriga constant que actualment dona la sensació que té la política, que no ho tenia. No hi anava a buscar res amb la política. Ningú hi anava a buscar res, només hi anava a buscar la possibilitat d'anar a la presó. Per tant, era més fàcil i més difícil. Senzillament, ni més fàcil ni més difícil, diferent. Té res a veure una situació amb l'altra. Tornem a enllaçar amb aquest tema de la seva carrera política o del temps que vostè es va passar a la política, perquè hi ha gent que té algunes preguntes, alguns cardavencs, que tenen algunes preguntes sobre això, sobre la seva carrera política. Escolta, mentrestant, em pots portar una mica més d'aigua? Sí, oi tant. Sí, pot ser fresca, eh? Sí, de seguida. De seguida els nostres companys ens portaran aigua mentre escoltem aquestes altres preguntes sobre la carrera política de Jordi Pujol. Com ho feia perquè el respectés tant la gent? Perquè sabia què, perquè va deixar buscar el govern, que era el millor que hi havia. En què pensava, com va deixar el país, com ho va deixar, sense acabar de fer res del que va començar? Durant molts anys has estat president i saps el que costa doncs, ser el president de Catalunya i com fer les coses. I ara que estàs a l'altre bàndol, com ho veus? No? Tota l'oposició que tu se't plantejava abans quan eres president, ara que ja saps el que és i doncs ara que estàs a l'altre bàndol, com veus, no? Si la trobes realment fàcil fer l'oposició o què? Aquí bueno, hem... de repetir les preguntes, sí, no sí. Les recordo bé. Cap problema. Hem vist algunes doncs, gent que l'enyora, per dir-ho així, i gent també que el critica, evidentment. Però ningú treu de dubte, ningú nega que Jordi Pujol és una figura importantíssima i a la història d'aquest país. Llavors, la primera pregunta era com es feia respectar tant vostè? Per què tothom el respecta, encara que el critiqui? Mira, avui ha passat... Ara, fa 2 hores, m'ha passat una anècdota. Jo venia de Tarragona amb el cotxe, amb el meu cotxe, el cotxe del que tinc...
I, bueno, jo tinc un cotxe que és oficial, eh? Mira, molt bé. Se'ns ha rebentat un pneumàtic a l'entrada a Barcelona, ens l'hem hagut de baixar, pujat a un taxi, i he seguit amb el taxi, amb el meu Mosso d'Esquadra, amb un taxi, no? El taxista estava escoltant la ràdio, no? I jo li pregunto, quina ràdio escolta? Ell, un home que parlava castellà, un home de l'immigració dels anys 50 o 60, no? Parlava castellà i em diu, escolto la Cope, ja m'ho sentim escoltant la Cope, molt bé. I bueno, he fet un parell de preguntes més, l'home ha contestat, normal. S'acaba, ell sempre en castellà, jo sempre en català, escoltant la Cope. I aleshores, a l'acabar, jo baixo, paguem, etc. I llavors la gent diu, escolti, usted no tenía que haberse retirado tan pronto. Tenía que haber seguido, aunque esto lo hubiera obligado a trabajar más. Bueno, i això, és bonic, això. I tant, per això li dic, que fins i tot gent, això, doncs aquest senyor escolta la Copa i potser aquest no senyor, seria de la seva corda, senyor, però... Aquest senyor probablement no m'ha votat mai. I què creu que fa? Doncs... Ah, no ho sé. Jo això no ho sé. Jo l'únic que sé és que... jo sóc un apassionat de Catalunya. Me l'estimo. Em fa patir. Ara, en aquests moments, em fa patir bastant. Però me l'estimo i bé, he dedicat tant com he pogut a la meva vida. I el grau que he pogut fer coses per Catalunya, he estat feliç, no? Això és tot el que et puc dir, no? Això és el que et puc dir. Aleshores, la gent, aquest senyor diu que em respecta, aquest taxista també. Aquest taxista, jo trobo gent que diu, escolta, jo vostè no el vaig votar mai, però miri, jo, vostè, doncs, el respecto, estic molt content de saludar-lo. I a vegades la gent diu, escolta, vostè està molt content de saludar-me, però no em va votar mai, oi? No, no el vaig votar mai. No, vostè no m'ha votat nunca, però jo sempre parlo català. Vostè no em va votar mai, no, no l'hi voté. Bueno. Per què no ho sé, però sí que és veritat que hi ha hagut aquesta acció. Jo no sé què he fet. L'únic que puc dir és que jo he estat disposat a deixar-hi la pell per Catalunya, vull dir, a posar-hi el coll, no? I, a més, me l'estimo, i m'estimo la gent concreta, no? Per això jo m'interesso per les coses concretes de cadascú, de cada persona. Per exemple, ara jo acabo d'arribar, li he fet una pregunta. Vostè li ha fet una pregunta. He parlat que una vegada vaig venir a una escola, vaig anar a la carretera, desviava i em feia patir molt aquella carretera que vostès tenien aquí, Cardeu. Molt bé. Però a mi li he fet una altra pregunta. Escolti, l'aigua de l'embassament de Cànoves, els pagesos la poden aprofitar? Bé, jo podria dir, escolta, jo per què em venia de preocupar els pagesos de l'embassament de Cànoves? Si no soc president, si no soc pagès, si no... No, sí, però, bueno, esclar, jo tinc ganes, em fa feliç de pensar que sí, que hi ha pagesos que segueixen aprofitant-se d'aquest embassament de Cànoves que va fer el meu govern, com vostè recordarà, segurament, no? Bueno, per tant, potser la gent em respecta perquè sap que em preocupo per ells, que m'he preocupat per ells, ara ja no em puc preocupar gaire de res, perquè estic fora del poder, ja no puc fer coses.